Gaucín. Hasta el Montcada. Ai, dormir bé. Arrenquem cap a Olvera. En principi sol, però no sé, donen aigua també, ja veurem. Mirador de Gaucín. Segona cresta feta. Benalauria. Atajate Ronda. Vamos. Lo d'avui és molt guapo, Uah, quina carretera. Puja baixa, tots són miradors. Tremendo. Mirador de los Castañares. La serranía de Ronda. Ya no hubo. Perfecta. Crono, Mirador del Fraile, no sé com es dirà aquest alto, però estic a 1000 metres. Bueno, pararé aquí, em taparé i continuem. Allà dalt, els voltors. El paisatge és majestuós. Serranía de Ronda. Mirador del Fraile. 1000 metres. A la baixada tornaré a pujar i cap a Ronda allà. Uah. Puerto Encinas Borrachas, 1000 metros. Anime. És un senyor puerto, Ara corono aquí a 1020, crec que és, i cap avall a tota pastilla. Però allà hi ha una tormenta descarregant. No sé si continua o què. Això és el famós
puente de Ronda. No sé si es veurà. Fantàstic. I jo no sé què fer, no sé si continuar, però allò és aigua bona. Puente Nuevo. I allò serà el Puente Viejo. A mi el que em preocupa és allò d'allà davant. Déu-n'hi-do el que té Ronda aquí. Això és prou, Sort d'això que tenen aquí, però bueno, està descarregant bé. Aquí era pujat. Si surto de Ronda la cago, però ben cagada. Aquí m'estic mullant. Espera, està caient? Adéu. Bueno, torno a despullar-me. Ha caigut la de Déu aquí. Una baixada de temperatura i ara, bueno, crec que ja està. Ara vaig camí de Setenil. Crec que començo a estar ja a Cádiz una altra vegada. Arribo a Setenil de les Bodegas. La famosa Setenil de les Bodegas, que com tot pues ja està plegat de turistes i que si en un dia cada dia està així, pues imagineu. Qué guapo de nuevo. Collons. Quin canvi de paisatge. Completament. Torna a fer calor. Pensaven que moriria. Merda. Ja com resen. A veure? Olvera. Ole jo. El xiringuito d'avui és estil rococó. Està bé. Habitació, bueno, llit de matrimoni, això és suficient, mi dutxat perfecte. I fer bugada, pantalons,
samarreta i el que hi ha. Si demà està humit, doncs és el que hi ha. I això és Olvera. Poca broma amb aquest poble, guapíssim. És tot, ho tenen tot molt bé. Aquesta gent, aquí no hi ha crisis. Què va. És com un bodegón. Mare de Déu. I aquesta cervesa, Alhambra Reserva. Mare de Déu, senyor. Mare de Déu, senyor. El salado de Olvera. Buah. Tremendo.